Molt bones, benvinguts al territori de la bèstia de Krull. Avui parlarem de Jungle Cruise, la nova pel·lícula de Dwayne Johnson i Emily Blunt, la nova pel·lícula de Disney d'aventures estiuenques. Aquesta nova muntanya russa que ens embarca en una aventura absolutament divertidíssima i molt entretinguda. Aquesta pel·lícula no deixa de ser un gran aparador per vendre un parc d'atraccions. És una pel·lícula d'aventures molt digna, molt ben rodada, és frenètica, no t'avorreixes en cap moment, els que s'ho passaran genial, la disfrutaran moltíssim. És una pel·lícula que té l'esperit de les pel·lícules clàssiques de Disney i a més, doncs recupera una mica el que ja hem vist a moltíssimes pel·lícules d'aventures tipus Indiana Jones, la saga de la mòmia. De fet, és una mica com les pel·lícules de la búsqueda, que era aquesta versió moderna d'Indiana Jones, protagonitzada per Nicolas Cage, pel·lícules familiars, pel·lícules que tenen un nivell bastant equilibrat, tant del drama, de la fantasia, de l'aventura, de la comèdia. Són pel·lícules que saben administrar molt bé aquest còctel, donen la suficient dosis de cada cosa per fer-t'ho passar molt bé, no? Sense ser estridents ni anar cap a extrems que puguin fer que hi hagi gent que no acabi d'encaixar. Són pel·lícules que intenten abarcar el màxim públic possible. I en aquest sentit, doncs, la pel·lícula funciona i funciona molt bé. Ara bé, coses que a mi particularment, i això ja és una cosa generacional, potser em treuen una miqueta fora de la pel·lícula. En aquest sentit, una altra saga de la que té reminiscències és la de Pirates del Carib, i evidentment on aquesta pel·lícula, pel meu gust, funciona pitjor, en tot cas, és en la part més fantàstica, on hi ha tota la part més de fantasia visual, els efectes digitals. Crec que estava molt més ben treballat a tota la saga de Pirates del Carib que no passa en aquesta pel·lícula. Jo almenys l'he trobat una miqueta massa estrident. A mi em treia, bàsicament, de la història, tot i que entenc que el públic més objectiu o qui ha de gaudir d'aquesta pel·lícula doncs probablement no serà tan exigent i ho disfrutarà molt, que són els crius, no? Llavors, a part d'això, doncs, a part de tenir aquests detallets digitals, aquest, entre cometes, abús dels efectes digitals, crec que no li fan falta, que és una pel·lícula que funciona molt bé amb la part més clàssica, tot el que és la part més clàssica de la pel·lícula, l'aventura més física, la que juga més amb les plataformes, té un punt que recorda molt els videojocs, no? Però sobretot els jocs clàssics, o sigui, tota la part d'obstacles, de plataformes que han d'anar saltant els personatges per sortir de les situacions, que creen precisament aquest tipus de gags, d'efecte dominó, que van provocant una situació darrere l'altra i acaba amb una gran explosió o amb algun gran derrumbament, i sempre d'una manera còmica, divertida i molt disfrutable. Crec que és quan la pel·lícula aposta per aquest tipus de coses, funciona de meravella. En la part digital crec que es desperdicia una oportunitat. Crec que tota la part més animatrònica, d'efectes més físics, més reals, i dic reals entre cometes perquè sabem que avui dia es fa tot digital, no? Però almenys d'aparença recorden més a pel·lícules més clàssiques com les d'Indiana Jones, i en canvi quan tiren més cap a la part més digital, com feia Pirates del Carib, i quan ja comencen a sortir els conqueridors mutats, deformats per culpa de la selva, crec que com a concepte està molt bé, són dissenys molt xulos, estan molt currats, la veritat, però a mi tota aquesta part digital a mi em treu una miqueta de la història. M'agrada més quan es tracta de coses més tangibles. Però ja dic que això és una opinió personal i que segurament qualsevol criu sabrà gaudir-ho de la manera que jo probablement no he sabut fer-ho en aquest cas, no? Però la pel·lícula es deixa veure molt bé, sent una miqueta primirats, potser consideraria que la pel·lícula és una miqueta llarga i que potser amb mitja horeta menys doncs ja funcionaria, no? Però clar, també perdrien parts de la història que són interessants, una sèrie de flashbacks, una pel·lícula molt didàctica, és una pel·lícula que
que té sorpreses, és una pel·lícula que en aquest sentit m'ha agradat perquè a la inversa d'altres, en les que et van explicant tot molt des del principi, aquesta reserva coses i és el que podria haver estat un pròleg de mitja hora, doncs ho reserven perquè es converteixi en una espècie de flashback cap al terç final de la pel·lícula, diguem. Això fa que potser trenqui una miqueta el ritme, però al mateix temps guanya amb un efecte sorpresa que a mi em va agradar. A part d'això, els personatges funcionen molt bé, crec que Dwayne Johnson està genial, està molt ben aprofitat, li treuen molt de suc al personatge, a la seva vis còmica. Crec que l'Emily Blunt està brutal, està divertidíssima, aquesta espècie d'Indiana Jones amazònica m'ha agradat moltíssim, també enfocada amb una mirada còmica, amb una mirada esbojarrada. Crec que funciona millor tota la part inicial, la primera meitat és impecable. Sí que hi ha una sèrie de coses que a mi particularment em fan sortir de la història d'aventures clàssica que jo més enyoro i que més m'agrada veure quan em plantegen una pel·lícula d'aquest estil, i és tota la part digital, amb aquests moviments de càmera que van seguint personatges digitals, animals, sigui el que sigui, una sèrie de transicions que a mi particularment em recorden molt més a les pel·lícules d'animació que a les pel·lícules d'imatge real. És evident que avui dia tot està hibridat i és molt difícil d'escapar d'aquestes solucions narratives perquè és fàcil accedir-hi. Antigament aquest tipus de transicions que ja les vèiem apuntades en pel·lícules com per exemple les d'Indiana Jones, amb els mapes, els efectes d'avió, però jugaven amb els recursos de l'època. Aquí evidentment tiren molt del digital i es veu molt l'animació. No dic que sigui negatiu, dic simplement que a mi particularment em treu de la història i no fa falta, crec que no fa falta, però probablement és una visió més conservadora, i perquè probablement a mi em tira més la narrativa més clàssica que no pas l'actual. Ara bé, són recursos que si te'ls ofereixen els utilitzes. Després que tu com a espectador estiguis més a favor d'una cosa o d'una altra ja és un tema diferent, A nivell de feina, si es tractés d'una feina probablement utilitzaria aquest tipus de recursos. El que vull dir és que en general la pel·lícula és molt correcta, es disfruta molt. És una pel·lícula molt expressionista a nivell gràfic, a nivell visual, a nivell de vestuari, sobretot cap a la part final pel tema de les criatures i pel tema del vestuari d'alguns dels personatges. I per això a mi personalment m'agrada més tota la primera part de la pel·lícula. Tot i així és una pel·lícula que es gaudeix moltíssim, que ho farà passar molt bé a la família, crec que val la pena. És una pel·lícula molt estiuenca, molt refrescant, molt entretinguda, divertida, una pel·lícula d'aventures. Fa temps que no es veien pel·lícules així i sempre s'agraeix quan s'estrena un producte com aquest, I fins aquí el vídeo d'avui. Una abraçada ben forta, cuideu-vos molt i ens veiem aquí un altre dia en el territori de la bèstia de Krull. Aquesta nova pel·lícula, Jungle Cruise, aquesta nova pel·lícula de Disney, Jungle Cruise. El meu anglès és horrible.